al violí d'Auschwitz. Primer de tot, qui és autora, que és Maria Àngela Santana i Adat, que va néixer el 1930 i va morir el 1999. És una autora que té bastants llibres i ha guanyat premis i és molt bona. La situació històrica d'aquest llibre és a l'època del nazisme, entre 1930 i 1933 i 1945. També surt una part de després de la guerra, perquè hi ha dues històries però el temps en què passa aquesta història és entre un any i... sí, un any, dos... Hi ha tres personatges que són els principals per a mi, que són el Daniel, que és un luthier que està al camp de concentració i qui manda a fer un violí. Després està el violinista, que quasi és matat pels nazis, i la filla del luthier, la Regina. També hi ha altres personatges com el comandant del camp, el metge i tots els nazis que estan en contra de judeus i faran com d'estranyer. La història va més o menys que el Daniel és un luthier que està pres al camp d'extermini d'Auschwitz. Llavors, ell no vol revelar que és un luthier i diu que és un fuster perquè un luthier a camp de concentració no serviria de res. Llavors, un dia que entra a una cambra on estan tots els caps d'Auschwitz, sense obrer, un violinista just en aquell moment està tocant i falla. I tots els caps diuen que el tenen que matar perquè ha fallat, o sigui, no toca bé. I llavors el Daniel, com és luthier, veu que no és el problema del violinista, sinó del violí, que té una esquerda en una part del violí. Llavors diu que s'ofereix per arreglar-ho, perquè ell és luthier. I el comandant doncs ho accepta, però diu que si no ho fa bé, o sigui que si no l'arregla bé, doncs que li matarà segurament. Llavors el Daniel es posa a fer el violí i ho fa. I quan ho acaba, fan un concert amb el violinista que anaven a matar perquè toqui el violí i vegin si de debò és el violí, està bé el violí. Llavors, en aquell concert, el violinista veu una noia que li dona uns diners perquè ha tocat bé, però a dins dels diners hi ha una nota que diu que el trobarà d'allà, o sigui que no el deixarà allà. I al final, el violinista surt del camp. I llavors, allà, després de tota aquesta història, en un concert, el violinista es retroba amb la filla de Daniel, que li diu que és la seva filla i li dona el violí. I li explica una mica la vida de Daniel després que ell sortís del camp de concentració, que és que ell també va sortir, però va morir a causa